Talleres Santa Bàrbara s'ha unit a Valpromotor per a donar el millor servei tècnic als seus clients. Nosaltres hem desplaçat a este gran espai per a conèixer com se treballa des de dins. Tots me coneixen per el taller de Santa Bàrbara, però ara s'hem fusionat en Valpro, estem treballant així, la mateixa gent que érem allà en el taller, estem fent el mateix, així tenen unes instal·lacions més modernes, més actuals, tenim pintura, tenim xapa, tenim mecànica, càrrega d'aires acondicionats, pneumàtics, moltes més coses. De Mafre continuarem sent així en Valpro taller distingit, som concertat també de Reale i totes les companyies que estaven treballant allà dalt, en Santa Bàrbara, continuaran venint així, Esperis, tot el mateix. I la gent que me coneix sap que va estar tot igual i que me pot trobar així, en els mateixos telèfons, tot el mateix, el correo, va ser tot el mateix. Llevamos allí muchísimos años, más de 40 años, y esto es una nueva etapa de un taller nuevo, instalaciones geniales y además pues, mecánica, aire acondicionado, servicio de venta, postventa, y ha sido una fusión pues, muy buena para las dos empresas y muy contentos, muy bien todo, sí, genial. La verdad que sí. Cabina, elevadores, rapidez, servicio de recambios, buenos profesionales, tanto de mecánica como de chapa de pintura, un servicio de ventas genial con Nela y José, un servicio postventa fantástico para los clientes que compran aquí los coches y nuestra experiencia de muchos años en Santa Bárbara, aportarla aquí, aportar nuestro granito de arena para colaborar con ellos en que el taller crezca todo posible. Todos los clientes de Santa Bárbara que sepan que seguimos la misma gente, el mismo equipo, con la misma calidad de siempre, que han venido padres, abuelos, hijos, y han sido una clientela muy fiel y que ahora los esperamos en la Avenida de Mayo, número 34, en Valpromotor.